per aquests dos senyors que estan solters, jo ensenyaré així, pim-pam. A veure, ja esteu per mi? Farem... Bueno, a part d'això... Ja comença. Bueno, hi ha la primera manera. Hi ha... Aquesta... Ui, que he trobat per aquí. A la madrileña, dice una... S'ha de fer així, no? Una rubia i una morena, hijas ambas de Madrid. Agafeu pinces, de pincer, introduir le camisete, ¿vale? Però bueno, això caca millor, no? Treu. Posem aquesta, no? Que tant us agrada, va, una aquí. Luego també hi ha a lo baturro. Lo baturro, és a dir, és agafar això, calçotets originals meus, i dir, ai, la manya, la manyica, la manya... Pots fer així? I sempre que quedi perpendicular a la camiseta. Luego hay... Què podem dir també? Ai, les galleguines, no? Bueno, los gallegos com són... Brutos! Ah, pues sí, venga, ya se seco, ¿no? ¿Qué més? Bueno, què més? Ah, m'he quedat en blanc, però bueno. Bueno, i estimats meus, si sou solters, com en Guillem i en Quico, pues, pinça i el tenedor. Ja està. No hi ha res més, fills meus, no hi ha res més. Pues canta aquello, que tiene la zarzamora que a todas horas corre que role por los quintales. També pots cantar aquella de esa es de Tiger, la, tan, na, Bueno, però bueno, no et pots entusiasmar. O pots fer també la veïna. Niña, què haces? Sube para arriba! Ja pots fer a casa, pots fer el teu mini balcó per a aquests pisos de solter que no tenen els tenedors del Cantizano. En el pròxim capítol veurem com es tenen a la nocilla del pa. Us espero.